Avui, a primera hora del matí, s'ha registrat un incendi a la fàbrica Ilosa de les Preses. Els bombers de la Generalitat han rebut l'avís del succés a 6:45 del matí. El foc s'ha concentrat en una sala. Les flames s'han iniciat amb la crema del borró, que es trobava en una sitja, i una màquina que es trobava al costat ha quedat afectada, però no han causat cap ferit. Les causes exactes encara estan per determinar. 12 dotacions dels bombers han treballat per apagar el foc, que s'ha donat per extingit a les 8 del matí. L'incendi ha provocat un gran fum perceptible des de l'exterior de la nau. Al matí, els bombers continuaven treballant per evitar que les flames es reprengressin. Aquest migdia encara hi estaven treballant 2 dotacions per acabar de controlar la situació.